Rubí mereix un canvi. És una ciutat amb emocions, sentiments, amb les persones que s'estimen aquesta ciutat, que necessita obrir les finestres, que entri aire nou, que entrin noves idees, noves persones. Nosaltres som i estem a tota la ciutat, perquè no hi ha un barri per sobre d'un altre. Per això us diem, i no ens cansarem de dir-ho, desperta Rubí. Fes el canvi, Rubí. No estiguis adormida i deixa que treballem conjuntament per sentir-nos orgullosos d'aquesta ciutat, que és la ciutat de tots. Perquè Rubí necessita les idees clares, valentia i fermesa. Dedicarem els millors anys de la nostra vida i la nostra experiència professional a la ciutat. Estem davant i estarem davant el 26 de maig d'una oportunitat històrica i us ho demanaré moltes vegades que concentrem les forces, que cada vot és imprescindible i el 26 de maig, amics i amigues, recollirem el fruit de la victòria republicana a Rubí. Gràcies, visca Rubí, visca Catalunya!